No hi ha futur. Continuem aquí endavant a No hi ha futur, a Boca Ràdio, 90.1 de la FM, en streaming a bocaradio.org i a través de l'app de Google Play. Són les 21:33 i podem saludar ja aquí al nostre estudi a Manel Martínez, director d'una proposta educativa innovadora, alternativa, una escola lliure que es diu Liberty, que està a Premià de Mar i que representa, diguem-ne, doncs una de les propostes en el que el teixit que forma la comunitat d'escoles lliures a Catalunya i Espanya, doncs últimament ha sortit més a escena. Bona nit, Manel. Hola, bona nit, què tal? Explica'ns una mica què representa el fet de muntar i integrar un projecte d'escola lliure dintre del sistema educatiu, perquè aquesta escola està reconeguda, legalitzada, diguéssim. Sí, bueno, sobretot perquè els requeriments per fer una escola legal, o sigui, és un projecte, diguem-ne, complicat, sobretot a nivell físic, a nivell arquitectònic, i des del punt de vista més pedagògic, encara que a tothom li sorprèn, però no hi ha tants, diguem-ne, i n'hi ha una pressió que és una pressió social entorn a la consecució d'objectius curriculars. Aquesta pressió en principi no fa falta que la faci l'administració perquè la tenim posada tots dintre, diguem-ne, com pares, tothom té aquesta pressió, que seria una pressió, des d'un punt de vista més general, seria, diguem-ne, tindre els coneixements suficients per no viure sota un pont, no? Això és por, no? I no fa falta que s'encarregui ningú per ficar-te aquesta por dintre, o sigui, és un mecanisme automàtic. Es suposa tradicionalment que una escola que existeix legalment té que funcionar de determinada manera i això es compleix, diguem-ne, des del punt de vista privat concertat és un negoci, des del punt de vista públic seria difícil dir o llarg de discutir, seria altre negoci diferent, no? Déu-n'hi-do. Realment sí, signifiquen dos models per arribar a abordar una qüestió similar. Sí, és un problema també. L'escola és una, diguem-ne, institució històrica, és molt antiga i ha nascut en el capitalisme modern, és simètrica en el manicomi, la presó. Tot això, diguem-ne, que des del punt de vista més sociològic està molt analitzat, sobretot per les vessants més radicals, per Miquel Foucault, per Pierre Bourdieu. Tot això, en principi, sembla que s'alia a la pròpia estructura escolar i sobretot a l'educació primària, que, com el seu nom diu, és primària i és bàsica, i ha nascut amb personal i amb professorat, això s'hi molesta molt, però bàsic també, en el sentit de no plantejar-se d'alguna manera una reflexió de la pròpia feina i de què fan exteriorment. Tot això fa que sigui un món molt atormentat, no? De desitjos incomplerts, de professionals que pateixen neuròticament no poder fer el desig de conducció, no? cap al nen, que pateixen perquè això no es fa, i això ho senten, ho pensen, però realment fan el contrari, no? O sigui, fan els que els hi demanen. Nosaltres estem enmig d'aquesta tensió històrica, som una escola petita, però en cert sentit també megalomaniac, o sigui, volem fer alguna, la nostra també, i aportar, diguem-ne, estar presents en corrents històriques que també hi ha al territori des del punt de vista dels anys 30 de la República, algunes coses que s'han fet a Catalunya molt importants i que va tallar el franquisme, i altres moviments internacionals, o Summer Hill, moltes històries que n'hi ha i que poden recolzar-nos. A Barcelona, a Catalunya, n'hi ha petites coses, i sobretot el que penso és que el que més important que la pròpia organització, el que marca seria un punt d'inflexió sobretot de molts pares que una mica estan farts ja d'aquesta convivència amb els nens, els seus fills, que no es pot mantindre a nivell afectiu. Passen moltes hores separats. Clar, o sigui, és una situació on es barreja la pròpia, diguem-ne, problemàtica corporativa escolar, no? Del professorat, de les seves demandes, ara les retallades, però és un discurs que ja és molt antic, no? Tot això, i al mateix temps una situació de conciliació familiar òbvia, de sentit comú, o sigui, no es pot arribar a casa a les 8 de la nit, o sigui, no es pot demanar des del punt de vista inclús sindical més escola, més estructura, o sigui, això és absurd. El debat, per exemple, clàssic també dintre de l'esquerra d'una escola laica, pública, gratuïta, que és un
és una consigna històrica que té sentit, però fa molt temps ja que és una corretja de transmissió de les estructures formals. No? O sigui, menys escola, evidentment, menys estructura i més agafar des del punt de vista emancipatori el control de les nostres vides, o sigui, que hem entregat a l'hospital, hem entregat la nostra salut, hem entregat els nens a l'escola, hem entregat absolutament tot, la nostra situació de normalitat o no, als psicòlegs, a la medicalització, a la psicologització, no? A la medicació dels nens també, en el Ritalin, el Rubifen, tota aquesta problemàtica que és complexa, però que està al voltant de l'escola, perquè l'escola és segurament el representant més genuí de la reproducció cultural del sistema. O sigui, el sistema li encarrega aquesta tasca històricament i ho fa molt bé, i ho fa superbé, no? De totes maneres, sorprèn molt el fet de que siguent una qüestió que ens toca a tothom tan de prop, a totes les famílies, de fet, no? Es tracta dels nostres fills, al cap i a la fi, que la institució realment ha adquirit un poder sobre tot això impressionant, no? És que el debat mai, o sigui, quan estem parlant d'escola lliure, d'escola democràtica, d'aquests projectes, normalment és mediatitzat com si fos una cosa espectacular, com si fos una cosa rara, és una mica estigmatitzat, aliena, no? Quan algú proposa... també tindrien que, o sigui, parlar d'escola lliure, per exemple, igual també per aclarir a tothom, és un terme contradictori i és un terme complex. Segurament és un espai comú a nivell semàntic, verbal, però realment tindrien que discutir molt a fons què significa això, no? Una escola democràtica sembla una mica més clar perquè hi ha molts exemples, sobretot als Estats Units, que tenen molta força. Són escoles democràtiques, algunes són molt directives també, o algunes, per exemple, com Sudbury Valley, que és la més coneguda, fan una reproducció simètrica de les estructures de poder als Estats Units, el Congrés, el judici. I tot això és un món una mica complexa, però el que sí que és veritat és la paradoxa entre per això és general, no només l'escola. L'escola, en principi, és un mecanisme molt sofisticat, històric, per mantindre aquesta situació de segrestament mental, però en principi és paradoxa, evidentment, com en una societat aparentment lliure les estructures són cada cop més d'esclavatge mental, no? I aquesta és la realitat que vivim. És una realitat coneguda i molt analitzada des del punt de vista psicològic, des de les vessants més sociològiques i sobretot que ja ve d'antic, diguem-ne. Però l'escola és suficientment forta per estar aliena també a tot aquest anàlisi, no? No pot entrar perquè l'escola sent que està fora de la societat, que ningú l'entén, al mateix temps que reprodueix totes les tics comercials i mercantils de la societat que li demana la competició, el mercantilisme, el consumisme, i convivim en això, i ho sabem, no? Però estem una mica agafats, no? Sí. Davant d'aquesta crisi social que vivim, que des de fa uns anys es veu reflexada en l'economia, i és per això que ens fem conscients de que estem en una crisi, però que aquesta crisi és evident que ve de lluny i ve d'abans, i que s'ha manifestat abans en institucions com l'escola, en qüestions com en la moral, en els valors, en tots els àmbits, en la lògica de consum, en la lògica de fer negocis. Aquesta crisi que s'ha manifestat en tants àmbits. Creus que un projecte d'escola lliure, com a mínim la proposta de que existeixi una escola lliure, pot contribuir d'una banda a l'empoderament dels individus per ser capaços per si mateixos de solucionar aquest buit davant del que es troben quan el sistema social no té resposta, i d'altra banda a poder ajudar a solucionar els problemes pels quals que ara mateix l'escola tradicional travessa. Creus que un projecte com aquest hi pot contribuir? No ho sé. O sigui, segurament entre plantejaments d'alguna manera històrics també de ruptura i de canvi, jo penso que igual seria suficient en una reflexió compartida de viure, diguem-ne, i després si ves podem parlar a nivell d'implementació d'un projecte a nivell dels nens, que són realment la clau de tot això, què significaria un moviment de lliure decisió, que això significa, o sigui, això ho podrien despatxar com si qualsevol cosa, però imagineu nens que poden decidir el seu destí dintre d'un espai. Això ho complica tot i és molt difícil, no és tan fàcil, perquè manegar la pròpia llibertat segurament és més arriscat que viure en una drogadicció, si vols dir de manera directa i clara, mental, no? On es fa el que tens que fer quan ho decideix algú, un adult generalment, no? I manega la teva vida i qüestiona i aprova o no el que estàs fent. T'estàs equivocant, aquest dibuix li falta la mà, i d'alguna manera està qüestionat tot, i segurament quan arriba a casa també, no? Perquè aquesta és la situació que tenim. La contribució igual podria ser una reflexió en tot això. O
sigui, parlem directament d'això. Parlem, sobretot, encara que sigui indirectament, de poder i autoritat, no? I aquest és el joc en el que estem històricament. Qui mana, per què decidís manar, i evidentment els nens sense possibilitat de dir, no? O de parlar o d'expressar. Aquesta és la situació real. I a ningú li agrada això, parlar de poder, autoritat, no? Perquè un cop que estàs ficat dintre del sistema estructural, parlar d'això qüestiona la teva pròpia vida, evidentment. O sigui, i més o menys tothom té que veure en exercir l'autoritat d'alguna manera o acceptar-la, no? Incondicionalment, perquè no té més remei, per la feina, per les situacions sentimentals. O sigui, estem d'alguna manera en un lloc. Jo no sé si la nostra contribució es podria significar alguna cosa o no, però tal com ho vivim nosaltres, ens agradaria que aquest debat estigués sobre la taula i que no fos una escola per portar els nens, sinó que seria portar la família dintre, sencera. L'escola està literalment oberta a les famílies, i poder veure aquesta plasmació, si voleu, psíquica de relacions enmig d'un món que deixa fer. I això regularment genera una reflexió indirecta, sense fer, diguem-ne, pontificat, que és segurament el que estem veient és que és efectiva, o sigui, funciona, està bé, no? Té un poder curatiu, diguem-ne així, alternatiu guai, o sigui, és enfrontar-te a la teva pròpia història, sense fer una història d'autoajuda o psicologització, perquè a nosaltres no ens agrada molt aquesta història, però sí d'emancipació, que és el que agrada parlar, emancipació dels nens i també dels pares. També de les famílies, clar. Perquè suposo que significa un risc, no?, posar-se. De fet, significa un risc per molts pares pensar, assolir que sortiran del sistema habitual i accediran a un altre tipus d'escola o d'escolarització. En aquest joc de l'autoritat i el poder, jo hi veig relacionada la por. Aquesta autoritat sovint està sustentada en la por, i sovint està sustentada en la por també en les escoles. La por al càstig, a la repressió, a ser diferent, a ser reprovat o aprovat. Com es pot treballar el fet de que aquestes persones que estan en transició, potser coneixent aquesta por, coneixent aquesta relació entre autoritat i mecanismes que s'utilitzen a l'escola, puguin avançar en aquesta direcció i desfer-se de la seva pròpia por per, com a mínim, contemplar aquest model amb ulls nets. És difícil, però en principi podríem dir, a nivell més esquemàtic, que si nosaltres fem servir una estructura, diguem-ne, no només per fet que sigui reconeguda per ensenyament, que això en certa vida seria secundari, perquè això no es dona les eines per funcionar, o sigui, no significa res, però sí, tenim una estructura, tenim un edifici, tenim un jardí, d'alguna manera això, les regles del joc són, tu vens aquí, n'hi ha unes regles mínimes, que seria respectar el moviment dels altres, no ficar-se a dintre, no manegar el joc dels nens, i un cop que estàs dintre estàs recolzat per aquesta estructura que treballa en aquesta direcció, amb la qual és com si és un món una mica diferent. O sigui, és una estructura que és una escola, però tu pots entrar, i si ve l'avi, que pues entra i no passa res, amb la qual les regles com han canviat. Això genera una situació d'impacte, no? Hi ha alguna gent que ve per primer cop i pues, genera una situació inclús visual estranya, no? Grups de nens que estan junts per allà, caminen per un puesto, altres estan per altre, hi ha una dispersió física enorme, i ningú està fent o seguint a un adult. Els adults estan disseminats, els professors també, no? Fent propostes, però simplement d'una manera estratègica. No és que s'interessen molt tampoc la manera en què fem les propostes, o si vols, la manera que fem les propostes és no directiva, de lliure participació, òbviament, però ens hem donat compte també de que tenim tan ficat la cronologia del temps, les tasques, si no fas això a temps no podràs aprovar, si no arribes a temps a juny tindràs que anar a setembre. De fet, després hi ha una cronologia cultural, no? Abans d'una integral sembla que tens que aprendre a sumar, o sigui, tot això és un món complex. De fet, serien reflexions que tindrien que fer el professorat, serien les seves reflexions, com fer, diguem-ne, o proposar als nens dignament, diguem-ne, una oferta pel llenguatge mercantil que s'introdueix, no? En el col·le, no? I que manega tota la història educativa, sense obligar ningú a fer-la en una posició d'igual a igual, no? Tu no saps més que el nen sap moltes coses, és igual, no és un problema de competició, tampoc. O sigui, cadascú viu i intentem acompanyar els nens tòpicament, això és molt alternatiu, en els seus processos,
Però clar que sí, o sigui, respectem el nen com si fos un adult, ens creiem el que diu, no vol dir mentides, no ens enganyarà, no vol fer-nos mal, no vol perdre el temps, simplement és una persona que intenta desenvolupar-se i ja està, i créixer. Si tot això canvia estructuralment, jo penso que un cop passada aquesta sorpresa, segurament podria generar la possibilitat de que tu aprofitessis aquesta estructura perquè la teva família tiressi cap endavant, que és la idea, o sigui, d'una manera independent, o sigui, perquè de fet l'educació, el col·le seria una estructura de recolzament. L'educació és la família, les relacions afectives als teus pares, i això és realment el fenomen educatiu, que és una relació entre la situació afectiva que tens i l'entorn contextual on és la vida del nen. Perdó, és que m'ho estic intentant imaginar, però m'està costant bastant, no? Llavors, la pregunta és, arriba un dilluns un nen allà i com... perquè dius no hi ha organització del temps tampoc, no? Bueno, diguem-ne que el temps... Què passa? El temps, imagina't el temps, no? El temps està ficat en estructures de medició, rellotges mòbils. El temps està segmentat històricament en èpoques i el temps passa. O sigui, tu tens una relació en el temps i des del punt de vista segurament més estructures de poder i autoritàries, tens una concepció del temps, amb la qual no es pot treure el temps del nostre cap. O sigui, es pot amagar o es pot dissimular, però tu, per exemple, pots viure des del punt de vista, si vols, més educatiu, podries viure en una ampolla. Jo m'aïllo de la societat i del món, seria un concepte molt trampós, molt rousseauiano, no? I jo t'aïllo i viuràs, per això seria una trampa, per ficar-te on jo vull, no? Que creguis que ets lliure, i això serien les pedagogies del bon rotllo més guais, no? Que seria això de que tu sembla o vols creure que fas el que vols quan estàs implementant el que jo vull que facis, no? Si vols imaginar-te el que fem, podries imaginar-te entrar en un puesto com un nen, no? On no tens que seguir un guió predeterminat. Podries fer coses que nosaltres proposem, com des del punt de vista tòpicament artístic o manual, o també ara que estem proposant fer activitats curriculars quasi, no? I de fet hem construït una aula amb pupitres antics, no? Ho hem fet nosaltres, però una mica perquè es feia gràcia irònicament treballant els fetitxes de la repressió educativa. Pissarra, ara que les pissarres han desaparegut i tenim pissarres digitals. Diguem-ne, el fetitxe ha canviat, l'objecte s'ha sofisticat, la repressió és major. Nosaltres agafem el fetitxe, ho presentem allà, evidentment el fetitxe genera un impacte tant els pares que ho coneixen, que pupitres, en els nens també, perquè encara que siguin petits ho relacionen en una classe. I tant. És que aquest nen, el meu mai ha anat a classe perquè ha viscut... No, ho sap. El veí està provant tot i ell no ha fet un examen. Hi ha competència, tothom vol fer... Ningú vol desenganxar-se de l'expectativa social. Està ficada dintre aquesta pressió. Si tu entres en un puesto on hi ha una decoració d'aquest tipus, una mica teatral també, però real també, si tu vols una classe al nostre col·le la tindràs. Si vols una classe de veritat, el que no farem mai és reprimir-te a tu i fer servir la violència amb tu, verbal, no? O humillar-te, no? Això no ho farem mai, però si tu vols una classe que comenci a una hora i acabi, cap problema. Igual així desactivem la pressió de la classe, de l'examen, no? I fem una contra, si vols, amb una certa sofisticació o no, psicològica, però l'objecte final és respecte... No ens interessa massa el fet de què faci el nen en concret, fa del que li dóna la gana, no? I el que s'interessa és el procés de la seva vida, de que senti amb forces de manegar-se. Pensem estratègicament que això és el que permetrà emancipar-se als nens i a les persones, o sigui, tindre el control. Jo decideixo. I també el control per analitzar l'arbitrarietat de la violència social, no? D'alguna manera saber quines són les regles del joc d'aquest moviment que pot fer-li patir, però que està bé que entengui que això no té res a veure amb les seves necessitats, no? Bueno, perquè quan deies de les relacions humanes i l'autoritat i això, en general, a les relacions humanes sempre hi ha com una violència, no? Vull dir, en les mirades, en les maneres de... O sigui, l'educació en general, no l'educació com a escola i tot això, sinó l'educació com a concepte de poner-se bé en la mesa, no sé què. Totes les pautes d'educació tenen a veure amb regular aquesta violència que és innata en les relacions humanes, una mica perquè puguem conviure
Vull dir, el primer insult és una no agressió física, no? És un pas menys, o sigui, no et pego, només t'insulto, no? I vull dir, tota aquesta... Clar, però tu has dit una història que seria, diguem-ne, discutible, no? Innato no, diguem-ne, els nens no volen la violència. Els nens aprenen un mecanisme estructural on són portadors els adults d'aquest missatge, no? És un missatge de violència, però els nens no tenen ganes ni de barallar-se ni de res. O sigui, els nens busquen com tothom un equilibri, no intenten, i si ho fan, evidentment ho fan per un sentit completament lògic, perquè té que veure en dolors seus, en sentiments, i no hi ha trampa, no? L'adult sí, quan comença això que dius és completament cert. Mirades de reprovació es pot fer de moltes maneres, no? Això, el col·le és el geni de tot això, no? La reprovació és un gest, és apartar el nen, que el nen vingui a buscar-te per donar-te el dibuix perquè sap que és el reconeixement cap a la mestra, li entrega el dibuix, després la mestra no fa cas perquè evidentment no té cap interès, perquè ho ha fet servir com una estratègia, amb la qual la preocupació en gran part, i això evidentment ocasionaria un debat amb els professors i em ficarien a sobre i... Ara hi anirem. Però la seva preocupació en principi és sobreviure en un entorn hostil on realment no es sent tampoc reconeguts. Per això la seva tendència corporativa ha estat sempre fora dels nens, abandonar l'hora del dinar, posar monitors mal pagats, no? Difícilment, i a diferència del que podria passar al mític nord d'Europa, on els professors estan dinant perfectament als nens, perquè si no té sentit. Clar. Deixar 7 hores a un nen en un monitor que no és el referent, en un professor que intenta lluitar corporativament per la seva raonable, perquè és la seva història laboral, però evidentment no té que veure en els nens això. Clar. No té res a veure en els nens, amb la qual cosa canvio de rotllo, o sigui que són 7 hores, en 4 és suficient, però què fem aquí? Clar, que no pot tornar a casa perquè no hi ha ningú. Bueno, doncs aquest és el problema. Clar, no? Clar, l'educació és quelcom que sempre tenim a la boca, sempre és un ídol, no? El que contemplar i el que venerar, però no posem res al servei de l'educació, per exemple, perquè això, no? Pares que no poden anar a buscar els seus fills de si fan 4 hores d'escola. En aquesta qüestió que deies de que es tracta d'aquells nens com amb un adult, i un adult decideix què vol fer, què no vol fer, quan ho vol fer i de quina manera, sovint ens trobem en què fem coses amb els nens que mai no faríem amb els adults. Fins i tot per exemple, en una escola normal, fer files, estar asseguts, ser autoritaris, no poder beure aigua, per exemple, en un menjador d'escola, no poder beure aigua fins que no acabes el primer plat, tot de coses, tot de presó, no? Recursos. Sí. És el panòptico arquitectònic, no? Que s'havia fet per construir una presó, i que és la torre vigia, en un col·le que sàpiga que no pots entrar, no? Tens que trucar un timbre. Exacte. Això té un mur, ara és un mur més una reixa, i en principi, a veure, per molt que li donis voltes, sembla que és un aparcament. Ens estan ficats dintre i no poden sortir. Clar, també és veritat que hi ha moltes escoles públiques i privades on la gent que està treballant en aquest model tradicional i posa, o tradicional o diguéssim estàndard, i posa tot el que pot, però té uns mitjans limitats. Un professor, 30 hores a la setmana, 25 o 30 alumnes per aula, com és capaç de donar atenció? Bueno, això és un debat també és complicat, perquè normalment els professors es prenen, diguem-ne, personalment, o sigui, no es tracta de... O sigui, la dignificació de la tasca de mestre, sobretot de mestre de primària, que és l'intermediari entre classes socials mitjanes altes i per, diguem-ne, si voleu l'expressió irònica també, o si voleu agressiva del populatxo, que per el populatxo es va fer l'escola, no? Aquesta posició d'intermediació del mestre bàsic, no? És una posició molt dolorosa, és veritat. O sigui, treballar per la conducció, fer la promesa de que si estudia molt podrà canviar de rol, és dolorós, perquè després no es compleix generalment, no? Bueno, generalment, no es compleix en el 90... O sigui, això tindria que veure, inclús estadísticament es podria recolzar, no? L'absència d'enginyers de telecomunicacions a la mina, per exemple, però que si sorgís l'1 de cada 100.000 d'aquesta promesa d'un futur d'estudi, evidentment aquest segurament no hi seria a l'estat de la Siemens, perquè lògicament a l'estat de la Siemens estan reproduïts els grups socials que volen fer. O sigui, l'escola no té res a veure en principi en aquesta progressió, sinó el grup en què tu estàs, i l'escola ho confirma. No els agrada plantejar aquests problemes, però segurament els professors tindrien que ser molt radicals en intentar d'alguna manera explicar per què el currículum cada cop es fica més dintre dels nens, cada cop més aviat. O
sigui, ja ho tindrem currículum a P5. P5 va haver un intent a la Generalitat, de l'última llei educativa, pràcticament va ser un intent molt coordinat d'obligatorietat a l'ensenyament als 3. Es va treure simplement per una vergonya, no per la pressió de l'esquerra, sí. No, es va treure simplement perquè Catalunya seria el primer territori, no dic país perquè encara no ho és, el primer territori del món on legalitzaven una llei, no, la possibilitat d'escolaritzar els 3 obligatòriament, i això era una vergonya tan gran. En aquell moment estava estudiant en Mèxic. Hagués sigut el primer territori i per això no es va fer, perquè era una història vergonyosa. Clar, deien, però si el 90% de la gent ho fa, o sigui, de facte ho és. Bueno, doncs intentem que no es faci. La posició dels mestres en aquestes qüestions, jo dic, és dubtosa des del punt de vista polític històric, no? Amb la qual l'arbitrarietat tant a nivell educatiu, pedagògic cap als nens, diguem-ne, que fan servir i que alimenten o que reprodueixen, és compatible en el seu dolor. En el seu dolor. Jo entenc també el patiment. 30 nens, ningú m'escolta. Clar, per què intentes que et sentin? Jo què sé. O sigui, per què intentes conduir? I a més et donen com a solució el fet de fer a l'autoritat pública el professor, que és realment el contrari directament. Clar, evidentment. Doncs arribats en aquest punt de la conversa, són les 21:58, farem un petit recés, escoltarem en aquest recés el nostre company Álvaro Kerman, que ens porta una secció periòdica, Agustín García Calvo. Avui Mayoría no son todos, és el títol d'aquesta secció, i després convidarem a unir-se en aquesta conversa per parlar d'aquesta posició dels professors a Rosa Canyadell, expresidenta d'Ustec. No hi ha futur.